Benvinguts a Manteta ASMR. En aquest vídeo compliré un dels meus somnis, que és menjar cogombrets, com a mi m'agrada dir-li pepinillos, mentre em gravo i amb aquest micro. És un dels meus grans somnis i avui he pensat que per què no complir-lo. És una guarrada, potser. M'agrada escoltar a mi aquest tipus de vídeos, sí, ho confesso, i bueno, és el que hi ha, ens hem d'acceptar tal com som, i avui és el que vinc a fer aquí, perquè sé que hi ha més gent com jo a la que li fa vergonya dir que li agrada aquest tipus de vídeo, però jo no seré una d'aquestes persones. A més, la veritat és que tenia gana i em venia de gust berenar i he pensat, per què no? Per què no berenar uns pepinillos? Dues coses més, no sé si se sentiran sorolls, perquè el meu veí està entrenant, estem confinats, està entrenant amb música, amb peses, amb pilotes, bueno, què hi farem? I sí, m'he posat la caputxa perquè sóc una porca i no m'ha vingut de gust pentinar-me ni res, i per això el look d'avui, patrocinat pel confinament.
vaig tan ràpid que crec que me'ls acabaré rapidíssim. Intentaré anar més a poc a poc. Hola de nou. Ahir vaig haver de tallar el vídeo perquè de cop i volta hi va haver molt de soroll. Guardant plats. Bé, hi ha molta gent a casa meva. I he decidit continuar el vídeo, però menjant cogombres grans marinats. Estava explicant en el vídeo anterior que els meus cogombres preferits eren uns russos i aquesta marca, són els que més s'hi semblaven, la veritat, en el supermercat. Són bastant més grans que els que normalment mengem aquí i bé, anem a mirar aviam quina diferència hi ha entre aquests i els d'ahir. Són molt, molt bons. Són molt bons, la veritat, i anem a veure què porta. Diu
Els ingredients són pepinillo, vinagre, azúcar, sal, plantas aromáticas, especias, mostaza y aromas. Puede contener trazas de apio. La veritat és que està molt bo. I els pepinillos rossos sí s'assemblen bastant a aquests, el que passa que són fins i tot més grans que aquests. O sigui, i tenen uns mètodes de fer conserves i encurtits, no sé si en català es diu així, però ja li diré així. La veritat, gaudia moltíssim allà, és com dels meus menjars preferits. A més, és una manera boníssima de passar l'alcohol, perquè allà normalment quan prenen vodka el que fan és es prenen el xupito i després agafen un encurtit, normalment un tomàquet marinat o un cogombre, i justament després del vodka s'ho mengen. I com és tan saladet, fa que se'n vagi com, diguem, aquell gust tan d'alcohol que té el vodka. I la veritat, a mi és una manera de beure vodka que és l'hòstia. I normalment, clar, també vodka que sigui més o menys de qualitat, perquè si el vodka que compres és marca Knebeb, no servirà de gaire que mengis un cogombre després. Però si és un vodka mitjanament bo, doncs, no sé, a mi m'agrada molt. He de descansar una mica entre cogombre i cogombre, perquè la veritat és que tenen un gust molt intens i, clar, fa que la boca quedi una mica així sobresaturada. Diu, pepinillos agridulces muy grandes, primera calidad, encurtidos y conservas, crujientes. La veritat és que feia temps que els tenia, els vaig començar, crec que per Cap d'Any, perquè es reuneixen les famílies i normalment, bueno, doncs, no per Cap d'Any, no, perdó, per Nadal, es reuneixen les famílies i, bueno, se sol beure una mica, no?, per la nit.
i la veritat és que des de llavors no m'havia vingut de gust especialment menjar-ne, però he dit, bueno, per què no? Com ja he dit, és un dels meus grans somnis complerts, menjar pepinillos i fer un vídeo d'ASMR. Aquest últim m'ha costat una mica més, que com dic tenen un gust molt, molt, molt intens i la veritat és que me'ls estic tornant a menjar de berenar. En realitat, no sé si després d'això em sentarà bé menjar-me una torriga, no ho sé, però ho faré igualment. Quan vivia a Rússia, vivia amb un amic que deia que era capaç de menjar un cogombre i després beure llet, que són com dos gustos que no s'haurien d'ajuntar mai i són dos tipus de menjars que tampoc no s'haurien d'ajuntar mai a l'estómac, perquè no em puc ni imaginar com és fer un glop de llet després de menjar-te un cogombre marinat amb gust d'espècies, supersalat. No. I mira que a mi m'agraden combinacions de menjar rares, però no. I deia que era capaç de menjar-s'ho i no passar-li res, però jo penso que no. Aquestes aberracions no s'han de cometre. Bé, intentaré acabar-me aquest últim. A veure si podem fer una miniatura per vídeo. La veritat és que aquests són molt bons. Vull dir, hi havia una marca russa que m'agradava moltíssim, però aquí no l'he trobada a cap botiga. Ni tampoc dels alemanys. Estan bé, però no és el mateix. I em sap greu no trobar-los. Aquesta marca és la que s'assembla més, que la vaig trobar al Carrefour. Però, bueno, si no es tracta de fer contraband,
un dia aquí, bueno, un dia, quan vagi a Rússia, no sé, no ho tinc previst de moment. Bé, i aquí ja està. No m'entren més cogombres, la veritat. Estaven molt bons, però de moment ja està. Bé, avui ho deixo aquí de moment. Tinc moltes idees pensades de quins vídeos podria fer en un futur. I espero que us hagi agradat aquest vídeo i que us quedeu aquí per veure les següents idees que tinc pensades. Això és tot, ens veiem en el proper vídeo.